El modernisme és un moviment cultural que busca la transformació de la societat catalana per tal de convertir-la en una societat moderna, nacional i europea. Aquest moviment comença aproximadament al final de la dècada dels 80 del segle XIX i té com un dels aspectes fonamentals la construcció de la figura de l'artista modern i aquesta construcció relacionar-la amb la idea de l'art total. Aquest moviment té una data fonamental, que és l'any 1988, i l'Exposició Universal de Barcelona. El dinamisme de la societat catalana en aquells moments era molt important i és en aquest context que va sortir un personatge com Caterina Albert i Paradís, que va construir la imatge, o es va construir la imatge de Víctor Català. Caterina Albert i Paradís tenia 19 anys, el 1888, i aquell mateix any va ser nomenada reina de la festa del certamen literari i científic de Figueres organitzat pel Casino Menestral. Aquesta noia era una noia molt culta, una noia filla de propietaris rurals, d'una família que a més ideològicament era progressista i que havia atorgat o havia donat a la filla gran prou confiança com perquè la seva curiositat intel·lectual, cultural i artística pogués ser satisfeta. Per tant, una persona molt intel·ligent, encuriosida, etc., que tenia o va tenir una afició en un moment determinat, que és la pintura, i també una afició important relacionada amb el món de la literatura, amb el món de les lletres. Caterina Albert i Paradís, tanmateix, va deixar de ser aquella noia aficionada a la literatura i a l'art per convertir-se d'una manera molt deliberada en una artista que en diríem una artista total. Aquest moment es pot més o menys situar l'any 1898, quan Caterina Albert i Paradís presenta dues composicions, els Jocs Florals d'Olot, una de les quals és la Infanticida. És ben sabut que quan la gent d'Olot va veure qui era l'autora del monòleg La Infanticida, es va produir un escàndol que va afectar directament la imatge que ella mateixa tenia com a escriptora, de la dona escriptora, i que va provocar que decidís no tornar-se a presentar en públic amb el seu nom. És en aquests moments quan Caterina Albert, que la tenim aquí en aquesta pintura, que és un autoretrat de l'any 1885, quan ella tenia tot just 16 anys i que per tant es presenta d'aquesta manera com una senyoreta per una banda, però amb una mirada ja molt marcada per la voluntat, és quan aquest personatge, Caterina Albert, decideix de convertir-se, des del punt de vista de la creació literària, des del punt de vista de la creació artística, en allò que en direm una obra d'art total, és a dir, una artista moderna, l'artista modernista en definitiva, i és quan en aquests moments decidirà posar-se un nom, que és el nom amb el qual la coneixem, que és Víctor Català.
segurament no podem trobar cap imatge de Víctor Català. Víctor Català és una construcció, però sí que podríem vincular aquesta construcció amb un altre autorretrat de Caterina Albert i Paradís, que conserva la voluntariosa mirada de l'autorretrat dels 16 anys, però que presenta una altra actitud davant la vida, una actitud ferma, agressiva, fins i tot, i també una imatge construïda a través del contrallum, que és una de les tècniques que fonamentalment Víctor Català utilitzarà en la seva literatura i també utilitzarà en els carbons, és a dir, els dibuixos que l'any 1902 publicarà en aquest llibre, Els drames rurals, que és el llibre que marca específicament la voluntat de l'artista de construir un món que és un món vist des de l'ombra. És interessant en aquest sentit, per exemple, veure la primera edició de Drames rurals publicada per l'editorial de la revista Joventut i veure les il·lustracions que l'acompanyen. Aquí, a la coberta, tenim una mostra de la modernitat de l'obra pictòrica, en aquest cas és el dibuix de Víctor Català. Un petó enmig de les ombres, amb una punta, amb un raig de llum que treu unes figures determinades de l'ombra, de la foscor, del magma, podríem dir fins i tot, de la multitud, les persones, els animals, fins i tot les coses, des del punt de vista de l'escriptora que és Víctor Català, es presenten d'aquesta manera, des de l'ombra. Quan la veu narrativa utilitza un focus de llum per treure'ls d'aquesta ombra, el resultat és o són els drames rurals. Drames rurals, per tant, amb els dibuixos que acompanyen cadascuna de les narracions que conformen aquest llibre, d'alguna manera presenten la imatge de l'artista total que Víctor Català és. Caterina Albert va haver de lluitar molt per preservar la imatge de Víctor Català. I quan dic preservar vull dir per construir-la, en definitiva. Els drames rurals són de l'any 1902, però durant tota la seva trajectòria com a escriptora i com a artista, l'objectiu va ser defensar el punt de vista des del qual, com a artista, ella havia decidit que volia ser. Quan parlem de Víctor Català, crec que podem parlar d'una construcció literària, d'una màscara creada per Caterina Albert. De fet, Víctor Català reclamava el dret que ella tenia com a escriptora de dir-se i desdir-se i tornar-se a dir. Per tant, reclamava també el dret que tenia de llegir-se. I això passa en un moment molt concret. L'any 1955 es fa al Cercle Artístic de Sant Lluc a Barcelona la primera exposició de l'obra pictòrica dels dibuixos de Víctor Català. Joaquim Folch i Torres n'és el curador d'aquesta exposició i també la persona que escriu el text del catàleg que s'acaba convertint en un llibre que podríem dir que és un llibre de bibliòfil, els dibuixos de Víctor Català.
en aquest text de l'any 55 hi ha un text breu signat l'any 1950 per Víctor Català, on podríem dir que confessa els inicis de la seva vocació, que curiosament aquests inicis no són uns inicis literaris, sinó que tenen a veure amb la pintura, amb la plàstica, amb l'art. En aquell llibre de l'any 1955, sobre la seva pintura, sobre els seus dibuixos, explica allò que és la teoria estètica del modernisme. La teoria que, per exemple, Raimon Casellas va explicar a començament de la dècada dels 90, on parlava del xoc emotiu, de la intensitat d'emoció i de la necessitat de la intensitat de tècnica a l'hora de reproduir aquelles parts de la realitat, qualsevol part de la realitat que hagués provocat una sensació, una emoció forta en el jo. Per tant, hem començat amb una noia, amb una mirada, amb una voluntat, i acabem amb una dona gran, una dona segura, una dona que s'ha format com a artista i que ha defensat la seva construcció d'art, que és la seva construcció de vida.